Bé, bona tarda a tothom. Esperem que sigui un setembre agradable. En primer lloc, donar la benvinguda a tots, principalment a la nova regidora de l'Aspecte, a l'hora de fer-hi. I passem al primer punt del dia, que és la proposta de l'acte anterior fiscal. Si hi ha alguna cosa a rectificar, doncs la diem, la apuntem i ho rectificarem. I si no hi ha res de nou per rectificar, doncs passaré amb el segon punt. Alguna cosa a dir? No. Aprovada la 1, aprovada la 2, aprovada la 3. Vinga. Passo la paraula a la regidora de la Pedro. Gràcies, Enric. Bona tarda a tothom. Moltes gràcies per venir. Començo presentant-me. Soc la Laura Pérez, la nova regidora. Ja començo a no ser tan nova, ja ens hem vist diverses vegades. Però sí que és cert que les últimes novetats polítiques a l'Ajuntament de Barcelona ha estat aquesta ampliació de govern amb el Partit Socialista de Catalunya. Això doncs, ha comportat diversos canvis a l'àmbit de ciutat, de responsabilitats d'àrees a l'Ajuntament i també de districtes. Tres districtes doncs, han passat a tenir un regidor, una regidora del PSC. Jo estava a la regidoria del districte de les Corts i entre nosaltres doncs, ha hagut un canvi dins del mateix Barcelona en Comú, no? Que és el nostre partit. Doncs hi ha hagut aquest canvi, el regidor Colom ha passat a les Corts i jo doncs, ja porto aquest temps la responsabilitat de Sant Montjuïc, molt intens i molt contenta i també doncs, imbuint doncs, ràpidament, doncs, perquè ara ja no tenim els 100 dies del principi, ja no n'hi ha marge, aquí ja n'hi havia una feina feta, de fet la taula continuem doncs, amb la Maria com a consellera responsable del barri, amb el Xavi a nivell conseller tècnic i tot l'equip de districte, el gerent, o sigui, no és que n'hi hagin grans canvis, simplement ampliem el govern, dos consellers del PSC, això també ens facilita doncs, a nivell de districte tenir més mans per treballar conjuntament i és una notícia positiva, avui ens ha tornat ja més a Àngels. I per altra banda, doncs, en realitat no suposa doncs, això més canvi que en positiu i que jo hauré doncs, d'accelerar per conèixer en profunditat la realitat dels diferents barris. I això és el que estic fent des del primer dia. També és una època i un moment de trepitjar molt de carrer i per tant, si és cert que estem intentant combinar monogràfics d'explicacions, no? Com avui, per exemple, hem fet les 10 hores diàries d'explicació del monogràfic, però com això doncs, també s'intercala amb els moments de festa major que ens estem, que es venen no, a sobre i algunes doncs, al districte ja hem tingut, per poder parlar amb vosaltres, per veure les diferents impressions i demandes que n'hi ha, però tenint en compte això, que hem de donar una resposta ràpida i que no significa que comença cap nou govern, sinó que n'hi ha un canvi a la regidoria, però que això no ha d'aturar la feina. No? Avui, de fet, hem tractat alguns dels temes que portàvem al Consell de Barri, que heu decidit també als punts de l'hora del dia, però també hem aprofitat per posar-nos una mica al dia de quins són aquells reptes que s'estan demandant des del barri de la Bordeta i quines són aquelles prioritats des de diferents àmbits. Hem tractat el tema social, però també l'urbanístic, no? Que aquesta zona doncs, té una realitat i uns canvis que seran palpables durant el mandat i que per tant per nosaltres també era una prioritat. Bueno, començar també celebrant, no? Aquests mesos s'han celebrat tant el 60 aniversari de la Coral de Sant Medí com el 5è aniversari de Can Batlló, que és un símbol per tota la ciutat i que avui justament a l'ordre del dia doncs, volíem presentar i ho farà l'Enric, que ho té molt per la mà, doncs, de quines són les propostes i com s'ha avançat. També hem fet una mica la valoració en tema esportiu, que pensem que és un altre tema on la Bordeta
és punta de llança de la ciutat i on hi ha una demanda ascendent en l'ús d'espais i en la necessitat d'espais per poder practicar l'esport. Aquí doncs, veiem la bona experiència, no?, de les pistes esportives de Can Batlló, que gràcies a vosaltres i que hi ha hagut doncs, un moviment veïnal per aconseguir-les, que potser n'hi havia una expectativa de vegades de bueno, això funcionarà o no funcionarà. Ara es pot veure que funciona i ja s'està treballant i ja s'estan veient les mesures, avui comentàvem amb la Maria, per veure com augmentar i com arribar a satisfer doncs, les demandes i les peticions d'espais que n'hi ha, que poden venir tant de la mà doncs, de col·legis, no?, d'institucions educatives, com de veure quines oportunitats ens ofereix el barri. I, bueno, notes informatives el dia 1 de juny, i només per informar, del dia 1 de juny fins al 6 de juliol, des del districte es va cedir l'ús d'un local de manera provisional perquè començaven les activitats relacionades amb el Ramadà, no?, de les persones d'origen musulmà del camí de la cadena, i per tant s'ha fet una sessió, volíem informar que era una sessió provisional que acabaria el dia 6 de juliol, que era per facilitar aquesta activitat i que era l'ús del local 120 del bloc 11. Hem tractat dos temes que també venien preocupant i que avui volíem esmentar. Un era el carrer Corral, més en clau de bona notícia, no? Sembla que a l'agost i després d'un treball molt actiu també del veïnat en comissions de seguiment arribem doncs, a la part més final de l'obra. N'hi ha hagut una mica de retras i també doncs, dir-ho, que no ha estat res important i que podrem doncs, celebrar aquest esforç d'acabament de l'obra. Avui parlàvem també de portar amb aquesta mateixa comissió de seguiment al veure com els veïns i veïnes volen inaugurar o donar doncs, per finalitzar aquella obra, si això es vol fer doncs, com fer-ho, crec que és una decisió que també hauria de sortir d'aquelles persones que han treballat en l'obra i nosaltres posar-nos a disposició. Passeig Andalusia és un altre dels temes que hem tractat des del primer dia, perquè n'hi ha una preocupació i n'hi ha hagut una preocupació creixent, justament, primer perquè són temes complexos i moltes vegades això a l'espai públic i al privat, sobretot quan els usos són diferents a la propietat, costa d'entendre. Jo crec que aquí no ens podem tampoc fer un costat i dir que no és un tema districte. Crec que des del nivell tècnic n'hi ha hagut una voluntat d'explicar, però també d'assumir per arribar a un acord amb veïns i veïnes que, òbviament, una despesa de 400-500 euros suposa doncs, una desfeta important i, per tant, a la reunió del 20 hi ha hagut una sèrie de reunions, però la més actual, o el dia 20 de juny, que és molt recent, justament ens hem ofert que el cost total de l'obra al districte es pugui fer càrrec d'una part i per tant assumir una part proporcional del cost de la urbanització en superfície, entenent que és un carreró, no?, Passeig Andalusia, on també té un ús públic, tot i ser de propietat privada, però realment també podem passar tots els veïns i veïnes a donar-li ús. I per tant s'està treballant, es farà un retorn també a les comunitats de veïns, volem fer un treball perquè tothom tingui coneixement de l'acord i de com tirar endavant amb el mateix. I per tant ara tenim una reunió ja al setembre amb el llistat de veïns i veïnes afectades i una mica més amb un esquema de com tirar endavant per posar plaços, calendaris i una mica treure el neguit que òbviament ens trobem quan hem de pagar, no?, un import important, però intentarem que el pagament dels veïns es vegi, òbviament, disminueixi i sigui que no vagi tan lluny com en principi aniria el cost total. També taules importants, i aquí una mica al respecte, n'hi havia novetats amb els busos de barri, ja es va donar una mica per avançat que a partir del setembre recuperàvem els busos de barri, que per nosaltres era un tema bàsic de govern, el facilitar des de la proximitat
una mobilitat que no sigui només pensada en anar a treballar i tornar a casa, no? En aquella mobilitat de barri per fer multitarees, que diem multitasking. Aquí el bus de barri té una centralitat important. S'ha fet una aposta, el 115 és una d'aquestes apostes, també el Poble Sec i la Marina. En total ens afectaven tres busos de barri, però entenem que el tema de la mobilitat s'ha de treballar també d'una manera més integral, i per tant s'està treballant a la taula de mobilitat, que inclou Sants, Hostafrancs i la Bordeta, amb una primera trobada on ens hem endut deures de fer un estudi, un estudi de mobilitat per veure com treballar temes de direccions de carrers, futurs autobusos, carrils, bicicleta, i fer-ho una mica conjuntament també per entendre aquests canvis que moltes vegades ens dificulten la vida durant un temps, no? Més que fins que arriben els resultats i ja tenim tot el pack complet. M'he apuntat moltes coses, però estic a cavall. Sí, potser ja m'estava allargant molt. Un dels temes principals i que òbviament avui ho volíem portar com a ordre del dia és aquest acord, no? Aquest primer acord que es volia presentar, que hem arribat amb els veïns, o que han arribat els veïns amb la modificació del PGM de Can Batlló, i que en principi, per més detall, no? Ens ho explicaria l'Enric Jara. Per començar, avui. Bé, el tercer punt era aquest de la modificació del PGM. Us posarem antecedents. Aquesta modificació es portà treballant ja fa gairebé 2 anys o 3 entre els tècnics urbanístics del districte i els tècnics de ciutat i les diferents comissions de treball que ens han anat plantejant a Can Batlló amb l'objectiu de prioritzar els espais d'una manera més lògica que el que estaven fets fins ara. No? La norma bàsica de tota aquesta modificació és que no s'augmentava ni es perdia cap metro quadrat ni de verd, ni d'equipaments, ni d'habitatge. Vull dir, es racionalitzava una miqueta la seva distribució per tal de fer-lo més atractiu i de més bon ús pel paisatge. Jo, si tingués aquí els dos mapes, us ho podria ensenyar i us ho podria... Sí, sí. Bé, aquest és el planejament vigent i aquest és el planejament proposat. Quines característiques novedoses teixos? Bé, una de les coses que nosaltres havíem estudiat junt amb els tècnics del districte i urbanisme era apropar més la zona verda cap a l'àmbit més antic de la Bordeta. Per tant, què hem fet? L'escola Comú del Municipi estava situada aquí, l'hem desplaçada cap a aquesta banda i de pas hem pogut aprofitar aquesta nau que tenia un mal futur d'ús per incloure-la dintre de l'escola. Què hem fet? Quina és una altra de les coses que hem proposat? És la permeabilitat del carrer Constitució per entrar a dintre de Can Batlló. Com veieu, només hi havia aquesta petita entrada que era continuació del carrer. Què hem fet nosaltres? Aquesta peça, que per altra banda és molt difícil de gestionar, l'hem dividida en 3. 1, 2 i 3. Amb això és que fem aconseguir permeabilitzar més l'entrada de la part des del carrer Constitució. Què hem fet més? Com veieu, aquí tenim una sèrie de blocs que anaven tots al terra i en els quals actualment les sessions provisionals s'hi estan donant usos que són molt profitosos per tot el barri. Per tant, què hem demanat? Que es consolidessin aquests i aquestes d'aquí
a forma i tal que aquí hi hagués l'escola d'Arcàdia i totes aquestes naus d'aquí conservessin, per dir-ho d'alguna manera, el testimoni del que era l'antic recinte tèxtil, que era un carreró que aquí sobre el paper no es veu una cosa massa acceptable o massa punyent, però sí un passatge per dintre de Can Vallà, però que és un dels indrets que té més atractiu de visitar. Què hem demanat més? Que es conservessin les masies i el bar antic. I la resta pràcticament està igualment com està. Actualment sabeu que ja s'estan fent diverses promocions, que és l'UP4, l'UP8 i l'UP3. I aquesta, que és la SOCEU, i la propera que es farà pel col·lectiu també cooperativa de la Volta. Aquesta modificació, en un principi, té que passar tots els tràmits normals que passa qualsevol proposta de modificació. Vull dir que la gran avantatge és que ens hem posat d'acord els veïns que hem estat treballant amb això, tot el que ha volgut participar-hi, estar d'acord els tècnics del districte, la part d'urbanisme, els tècnics de la ciutat gran, d'urbanisme, i sobretot la immobiliària Gaudí, que és la repensada que ens posaria més tècnics, que realment és un projecte que el que fa és millorar tot l'ús del recinte. I em sembla que no em deixo dues coses. Sí, perdona, deixo dues coses més. Deixo jo que aquest prop tot, que també anava al terra, que el que no existeix, i el prop nou, que també anava al terra, nosaltres el que hem proposat és que es conservi com a vestigi, seguim amb els vestigis industrials, aquestes naus, encara que siguin només les parets i les encavallades. Ho volen fer com unes menes de pèrgoles dintre d'un pati. Formessin part dintre del pacte, que no fossin llocs de cas. Bé, tot això té que, com he dit abans, té que seguir els seus processos i els seus terminis, i possiblement, si tot va bé, ara està en aquests moments, s'està fent un estudi històric i arquitectònic de les peces que encara queden per enderrocar i sobretot de la part que no es veuen aquí, perquè és una part molt important que està soterrada, que eren les antigues galeries de serveis, que tenen un cert interès arquitectònic i tal, i posteriorment es farà una aprovació inicial, que es presentarà a l'Ajuntament, i això és un calendari que arribarà fins a l'aprovació final, que serà aproximadament, es podrà passar per delegacions i suplements i tal, possiblement estigui aprovat per l'estiu del 2017. Crec que no m'hi he deixat res. Si creieu que hi ha alguna cosa a preguntar, doncs ho feu ara si voleu, o ho fem després. Digue'm. Lo de la Masia no contesta, la Masia. Perdona? La Masia. La Masia és això, que estava aquí, i al suelo, i és això. És això, la Masia. És la Masia de Can Bruixa. Digui, senyor. No, però és el que carrer Passeixes, que tinc la sortida de la carrer. El carrer Passeixes, actualment, el carrer Passeixes, actualment, té sortida de la carrer. I no, però vull dir, serà una mica més maca, que més se m'entén. Com ara? Vull dir que ara com ara, l'altre vegada que vaig passar per allà era poc més que un carreró, no sé si és igual, no? Carreron. A veure, el carrer Passeixes, vostè l'agafa la part que quedava tancada. El carrer Passeixes que vostè està dient és el que passava per aquí. Ah. El que vostè coneixia. Ja. Ara s'hi poden anar, a la coja, però queda tallat aquí. Això desapareix quan facin aquests pisos. Això desapareix, m'entén? El carrer Passeixes serà el que es veu ara nou, que és tot això. El que no existirà, que això s'organitzi, serà el pàrquing aquest que hi ha provisional en aquesta base d'aquí. Molt bé. Digues, cap de futbol no me'n demanis a mi, eh? No.
fer visualment. Des d'aquí em sembla com si els mateixos els metres quadrats que hi havia a lo que és la futura escola Mallol, sí. No? Sí. No són els mateixos visualment, eh? Sí. Que els que hi ha aquí, ara, marcats amb el nou. Sí, bueno. Tens aquest aquí. No. Ja ho sé. Els que estic aquí, sí. Estan en una altra qüestió. Però els metres quadrats en general, són d'equipament, sí. Una altra qüestió. No, però és el que no té. L'escola de Mallol no tindrà els metres quadrats. No. Aleshores, això suposo que serà un problema. Per què? Perquè, clar, si la part que copia l'escola, la part esportiva, el que serà de la senyoreta Pèrdix. Així em mata conya, eh? Ho dic més que res perquè, clar, les coses que a vegades hem estat comentant, per tenir un anexe que sigui de l'escola, però a la vegada es pugui aprofitar per les entitats esportives... I tenen un pati, segur. Sí, un pati. Però un pati que no sé quina idea... Pensa que el problema esportiu no s'ha de resoldre aquí, ho hem discutit mil vegades. El problema esportiu no s'ha de resoldre per la via. Jo estic parlant del projecte. Sí. El que a mi em fa la sensació, que dic, la vista que vam ballar, no, és que allà hi havia una quantitat de metres quadrats per l'escola Mallol, cosa que ara, per la futura escola pública, no serà així. Bueno, pues, pots presentar al·legacions quan es posa? Dic. Vols que m'aclareixi? Sí, dic, vinga, domingo, era. Escolta, Sunyer, això aquest tema l'hem parlat moltes vegades. La superfície que està dibuixada actual és una superfície que era estimada pensant que a l'Escola Mallol hi havia un institut de batxillerat també just. Ara, amb la nova reglamentació que hi ha amb la Conselleria d'Educació, es va dir que l'Escola Mallol serà una escola de primària en dos línies i una guarderia. Llavors, la superfície que necessitava és aquesta, la nova, que és la que es va acordar. Per tant, la superfície que hi havia abans era una superfície pensada per ser un lloc més gran. El tema esports, ja t'ha dit, no t'ha de creure. O sigui, ja sé que tu insisteixes molt en el tema esportiu, però no t'ha de creure. O sigui, la superfície que hi ha ara nova és la nova superfície que tindrà l'Escola Mallol d'acord amb les necessitats del barri. D'acord? No, però sí. És concretament perquè el domingo, jo que no me'n recordava jo. La reserva era per el que té l'escola, l'institut, i ara s'ha reduït això amb una línia de l'estat. A veure, aquí demana. Ja fem les preguntes ara, ja? Digues, sí. Tinc uns quantes. Una era el carrer de Guller, estructura tindrà, jo no sé, correctament aquell edifici de tot, però és que no hi ha un projecte, no està ni adjudicat, no sé, què tindrà. Clar, així sé que és planta baixa més 3, quan és la reconstrucció, són planta baixa més 4, quan la reconstrucció és planta baixa més 6, quan per la part del parc. I és planta baixa més 3. I després una altra pregunta,
L'edifici que hi ha petit, que veig que per al mig, és l'antic bar de la... Això? És l'antic bar. Això també ho voleu conservar. Sí, però hi ha un tant per cent que no recordo exactament quin és, que forma part de Sabadell, per d'alguna manera. Per comptabilitzar com s'ha de fer. L'edifici aquell que em sembla que era el de l'escola de... L'EMA. Veig que amplien, no? També. Una mica? Sí, perquè això estava al terra i es queda. I amplia l'edifici del projecte? No, tiren un tros que hi ha. Hi havia un tros que estava al terra. Això ho vam modificar ja. Sí. Això ja està acceptat. Això és una modificació que vam presentar en ple de districte, quan trèiem una part de la peça gran primera de l'escola i la recuperàvem aquí. Això és una cosa que ja estava acceptada. I el bar, sabeu quin ús se li vol clavar o no una cosa? Com a bar, sí. O formant part de la mateixa EMA o gestionar per una altra associació o que sigui. En principi, sí, està considerat que serà un bar. Un lloc idoni, que no s'hagi per la Gran Via, pugui ser una manera de prendre una cerveseta o... Esto no va a entrar en el proyecto de momento. Bueno, esto será en el momento que se urbanice, pues es una que estudiar. Pues habrá que estudiar. Yo soy la madre de la persona. Yo ahora estoy hablando de... Una curiositat, jo no he comentat aquesta presentació, però l'institut es farà o no? L'institut no va. Va a una escola primària i una escola primària. Això aquí és el P4, que és on venen la majoria de rellotjats. Bueno, això... A mi també m'ho sembla una presó. I horrorós de... Molt horrorós, segur. Molt horrorós, molt. Però clar, amb això sí que no podem... Amb això sí que no hi podem fer res. Sí, sí. I el del carrer Passadisses no pensi que és gaire diferent. Sí, sí, jo el trobo lleig. Sí, sí. Sí, sí, doncs aquí venen tots els rellotjats que fa cas pel pla urbanístic d'aquí o de qualsevol altre lloc. No, són habitatges. Aviam, té incidència amb el de l'escola i el de l'institut, primer. No sé si l'escola de Can Maiol té pensat en un pati per ells tancat. L'any 2000 es va fer l'escola de Rufet, doble línia, sense infantil, i el pati que té aquesta escola és del tot insuficient, de tan insuficient que els nens han de continuar anant a jugar al carrer i han d'anar a fer esport sempre allà on sigui, perquè és totalment insuficient. Per tant, això, l'alcaldessa o el que sigui, perquè no sé de la regidora, que s'ho apunti i ho faci arribar a qui sigui. És immoral fer una escola avui dia sense uns patis més grans que l'escola. Segona cosa, no entenc per què no es fa l'institut. En aquests moments sabem tots que la natalitat ens porta a que sobraran i s'obren places d'educació primària i falten places per institut. Els nostres nois d'institut han d'anar a 3/4 de 15. Per tant, em sembla que això el Consell de Barri no ho pot tolerar. No sé, jo no hi puc contestar. Està? Bé, anem pel quart punt, que és el parc, que el farà 5 cèntims
la consellera Margarit. Bona tarda. Aviam, nosaltres quan vam presentar el PAT al mes de novembre i vam plantejar que ara al juliol us faríem un primer retorn de totes les propostes. Ara mateix el PAT no està tancat, vull dir, o sigui, està tancat però no està maquetat, vull dir, no tenim totes les propostes ben posadetes en un full, i ben, o sigui, no tenim un document maco per ensenyar-vos, però com nosaltres tenia, o sigui, vam fer el compromís de fer-vos una explicació doncs ara el mes de juliol sobre com havia anat tot, doncs ara ens agradaria, volem fer una pinzellada d'una mica de com ha anat el procés participatiu. Doncs, bueno, una mica així en general, en el conjunt de la ciutat han participat uns 22.000, més de 22.000 usuaris registrats en la plataforma de Decidim en Barcelona. Hem tingut més de 10.000 propostes i aquestes han comptat amb més de 150.000 suports. Aquí, al districte de Sants-Montjuïc, ens van recollir 682 propostes. Aquestes propostes venien tant de les pròpies entitats, organitzacions i col·lectiu del barri, d'aquest mateix Consell de Barri com les comissions de seguiment. Tots sabeu que van haver-hi diferents espais de participació sectorials i molts debats. Bueno, molts debats que vam anar a moltes zones a treballar-los i també de la plataforma de Decidim Barcelona. A partir d'aquestes 182 propostes, nosaltres hem recollit aquestes propostes en 108 actuacions que consten de 498 propostes. Com veieu, no totes les propostes les hem pogut acceptar. I una mica us volem explicar que una de les parts més importants és la manca de pressupost. A vegades, bueno, moltes de les entitats i molts veïns són la carta als Reis, demanen moltes coses i no tot es pot fer en 4 anys i per tant, vull dir, hem hagut de valorar i prioritzar projectes. Hi ha altres propostes que fan els veïns que no són competència nostra, vull dir, nosaltres sí que podem demanar a la Generalitat o al govern de l'Estat doncs millores i que ens ajudin amb això, però no ho podem fer nosaltres. I unes altres que, bueno, com us he comentat, les cartes als Reis eren molt grans i eren molt ambicioses i eren molt generals, vull dir, allò de dir fem una cosa super mega guai, no, vull dir, hi ha coses que no he pogut arribar a fer. Llavors, una mica volíem només dir-vos els 5 millors. Jo aquí he posat una mica tots els que venien a veure amb la bordeta. No vull que es faci pesat, llavors jo una pinzellada dels, no sé si són 10 o 15 propostes que van sortir a la comissió de seguiment i que han estat aprovades. La primera és una intervenció urbanística a Can Batlló, en la qual parlem d'aconseguir la totalitat del recinte fabril de Can Batlló. Hem de construir l'escola de mitjans audiovisuals i fer habitatge social. A més, de moltes demandes que teníem, de fer un parc enorme, que moltes ho diuen d'aquesta manera, Can Batlló, que és una mica el parc que ens acaba de plantejar. El segon és un suport a projectes aglutinadors de cooperatives, on hem de promocionar i donar suport i fer difusió als projectes d'experiències del cooperativisme. En aquest barri, com sabeu, s'està impulsant tot el tema de cooperatives. Hem d'incrementar el nombre d'educadors al carrer del districte de Sants-Montjuïc. Això una mica ja n'hem estat parlant als diferents consells. Recolzar i fomentar les associacions, o sigui, la potència del teixit associatiu del districte i una mica impulsar la transferència del funcionament. Hem de fomentar l'autogestió de les entitats, que és una cosa que per nosaltres és molt important. Després, un altre tema molt interessant que sortia molt és millorar el funcionament dels consells de barri. Hem de canviar les competències d'aquests consells, hem de diversificar la participació i incloure una visió de totes les generacions. A vegades, moltes vegades, trobem que sempre som els mateixos. I ens interessa, doncs, d'una manera o altra, amb vosaltres, doncs, poder anar canviant aquestes visions. Un altre tema que també ens surt sempre al Consell de Barri és la xarxa de carrils bicis, que hem d'ampliar la xarxa de carrils bicis, però sobretot hem d'ampliar aquesta xarxa per millorar la connexió de carrils bicis que uneixen els diferents barris i sobretot minimitzar els conflictes amb la resta de mitjans. Per nosaltres és molt important millorar l'oferta també dels aparcaments, juntament amb els de les motocicletes que moltes vegades causen molts conflictes. Un pla de comerç, que hem de desenvolupar el pla de comerç al districte, amb especial atenció a la situació del comerç aquí a la Bordeta, particularment a la part entre els diners i Rambla de Badal, que com sabeu cada vegada s'ha anat degradant i moltes vegades tenim aquests comerços que s'obren i es tanquen i realment no acaben de consolidar-se al barri. Un altre que ja hem començat a parlar i hem començat a treballar és el pla de mobilitat, que com tots sabeu, ja ha comentat la regidora, ja hem començat a fer les primeres reunions i tindrem la propera molt probablement el mes de setembre.
un pla d'equipament de districte en el qual hem d'incloure totes aquestes necessitats, però també hem de fer una anàlisi real de part del que, a part del que demaneu, també veure l'evolució del barri, qui som, què fem i què és el que es necessita. També el desenvolupament d'habitatge social, que en aquest cas, com que us ha presentat l'Enric, es marca molt en tota la zona de Can Batlló, com en realitat hi ha una part que ja tenim iniciada. La taula de suport a l'economia social i solidària, que té una mica a veure amb el tema de que comentàvem de Coòpolis, que hem de fer una taula de suport a l'economia cooperativa i social, sense oblidar que també hem fet un punt d'inserció laboral que ja s'ha tingut en compte a l'hora de les contractacions de l'Obert Camp, el projecte de Coòpolis, la rehabilitació de la masia de Can Bruixa, que l'hem desafectada del PGM, les noves instal·lacions de Can Mallol, i bueno, hem de recuperar l'espai públic per a les persones, que és un dels temes que hem començat a treballar, que bueno, hem començat a fer un debat que no va acabar de quallar, però realment és com recuperem aquest espai que ha estat ocupat pels cotxes per nosaltres doncs, poder caminar, poder estar i poder jugar al carrer. I les dues últimes, reduir les desigualtats a través de l'atenció educativa prioritària en sectors de risc d'exclusió, que és tot el tema d'ampliar els ajuts, beques i subvencions perquè les famílies amb menys recursos puguin participar en les activitats extraescolars i millorar i augmentar els equipaments esportius, que en aquest cas és millorar les instal·lacions esportives existents i en aquell barri és el tema de les instal·lacions esportives provisionals de la memòria. Doncs, bueno, això és una petita pinzellada així molt ràpida. Però ja us dic, en el moment que tot això tingui un format, doncs vull dir, segurament vull dir, estarà per internet, estarà en fulla tots i se us farà arribar i en tot cas, si no ens fica ara algun potser la tarda, doncs ho podem tornar a ensenyar. No, només aclarir que, diguéssim, ara hem fet la part de la proposta del PAT per part de govern, hi ha hagut la part del PAT en què s'ha demanat a la ciutadania de participar i s'ha participat tal com ha indicat la Maria amb el nombre d'aportacions que hi ha hagut tant a la plataforma digital com en les diferents cites presencials que s'han dut a terme al districte i a tota la ciutat. Totes aquestes aportacions s'han introduït en aquesta plataforma i el govern, amb responsabilitat que ens pertoca, doncs ha fet una tria i hem fet amb els criteris que ha expressat la Maria, hem dimensionat la possibilitat que teníem de realitzar durant el mandat, que en aquest cas ara són 3 anys per endavant. Llavors, en aquest punt continuem amb l'aprovació del PAT, el PAM i el PAP, el PAM i el PAT, el PAM és el Pla d'Acció Municipal i el PAT és el Pla d'Actuació Districte, s'han d'aprovar per plenari. Llavors, la nostra feina ara és poder parlar amb els partits, exposar-los el PAT que volem aprovar i veure de quina manera negociem perquè puguem aprovar el PAT definitiu. Mentrestant, com a totes les lleis i totes les normes i totes les reglamentacions, totes les qüestions que s'aproven normalment a l'Ajuntament, hi ha un període d'exposició pública. En aquest període d'exposició pública s'hi poden fer al·legacions, igual com com us explicava abans Enric Jara, el PGM de Can Batlló també es podran fer al·legacions, en el PAC també es podran fer al·legacions i per tant aquelles persones que hagin, o aquells grups o aquelles entitats que no vegin representat les seves reivindicacions o necessitats poden presentar al·legacions i valorar com a govern si les continuem mantenint o no, de dir si les incorporem o no les incorporem. I finalment calculem que a finals de setembre poder portar votació i aprovació, esperem, del PAT i el PAM de ciutat. Només era un aclariment perquè entenguéssim una mica més el camí fet i el camí que ens queda per fer per poder aprovar aquest PAT, que no és més que un full de ruta perquè el govern tingui un mandat, unes obligacions, un compromís amb tot allò que ha de fer al llarg de la legislatura que queda.
Si us sembla, podríem fer una ronda més dirigida al PAT i després ja obrim a tots els comentaris i preguntes. Qui ha agafat el? Jo? L'Enric posa ordre, li havien paraules demanades o... Un perdó, sisplau. Digueu el nom, sisplau. Mira, dic Blanca Verdaguer, soc de la Rambla de 96 i una mica a mi, sobretot per el pes de la plaça Súria, que veig que és un dels punts de tractar el PAC i m'agradaria saber en quina estat està o com s'ha contemplat, no? Jo t'hi posa, si no s'ha terminat, t'hi posa Pomareda, de la Comissió de Penis de la Bordeta i fa molts anys que estem demanant que el 91 funcioni els diumenges i festius. I sé que hi ha algunes novetats sobre aquest tema, però m'agradaria que s'aclarís a veure si posen un autobús diferent o què, però nosaltres necessitem molt aquest autobús per els diumenges i festius per anar al centre. Bueno, yo estoy de acuerdo con Rosa, pero aparte que plantear, estoy de acuerdo con acceso al carrer bici, pero no se me ha aclarado qué se va a hacer con las bicis que van por las aceras. Esto no se me ha aclarado. Y también yo creo que también las motos que están aparcadas en las aceras, ¿qué se van a hacer? Porque hay muchos calles que están las motos. Y impiden circular la ciudadanía. Yo pido que se tome postura a lo de las motos aparcadas y también con el carril bis por las aceras, que al final qué se va a hacer. Lo de la movilidad del bus, un poco ya se me ha contestado y ratifico lo que ha dicho Rosa. Bona tarda. Tenia informació... El seu nom, sisplau. Digue'm. El seu nom. Ramon, Riera Blanca. Part de Barcelona. Tenia informació que hi ha un projecte per a l'execució d'un clavegram a la part d'aquest salt, però no tenia informació sobre el projecte que ha de fer, que hi hagi continuïtat de la claveguera que ve de la Riera Blanca, que en seu dia se va fer per la clavegram que hi ha un dia, que s'entenen. Si hi ha una execució d'aquesta clave gran que no té connexió a la part de la riera, no sé on sortirà aquesta riera la sortida d'aigua que vingui, perquè cada vegada que aquesta vegada que ha passat aquesta pluja l'última setmana o no sé, ha entrat dintre del que seria el parc, bueno, el parc no, era l'aparcament del 201, perquè d'allà sota fins al 23 o 22 de la part de Barcelona no n'hi ha un clavegram per engullir tota l'aigua que ve. I part d'aquesta aigua que va caure i a la riera va entrar dintre de l'aparcament del 201. I com tenia informació que hi ha un projecte per execució a partir de setembre, doncs voldria saber quin pla d'execució tenim la riera des de Constitució fins a Vall de Tot, que vostès saben que d'alguna manera a l'alçada de la Iglesia de Sant Isidre va fer un forat allà, que era un sol que era, bueno, se va engullir tot el que hi havia allà. Però no solament això, més avall també hi ha una execució de connexió de clavegram. Però la Riera Blanca, de Tullons fins a la Iglesia, no n'hi ha. I el que han tècnic anant allà, que parlen bé i han vingut una cita, doncs no hi ha informació d'aquest pressupost. Sí que hi ha malaltra, però aquest pressupost d'aquest tros, que serà en 200 metres, no arriba, no n'hi ha projecte de fer. Podria saber quan s'ha d'acordar això. S'està jugant, eh? I a més a més, la informació que li dic no se la dic jo. Hi ha un enfonsament de la part del 201 fins avall, un clavegram que no té sortida, el 203 no té sortida. La sortida de tot el clavegram del pis del 203 desemboca o desaigua en el 201. Perquè el que tinc dubte que se'l podria ensenyar perquè ho vegi. Perquè no va poder connexionar quan vam fer aquest edifici en el 99 de clavegram que sigui convenient perquè no hi ha fet tota l'època baixant per el carrer perquè tot això revoca i entra dintre el parc. Res més. Hola, bona tarda. Ferran Simó,
Jo confirmo el Ferran Simó. Confirmo que hi ha aquí el... Perdó, farem el seu torn i un altre més i contestarem i així anirem contestant. Confirmo el que ha dit aquest senyor. Jo he vist el 213, és un edifici de més de 50 anys. Aboquem a un clavegueró privat que passa per la vorera, o sigui, no aboquem directament a aigües residuals al col·lector de Riera Blanca, que pensava que n'hi havia, diu aquest senyor que no hi és. Tenim molts problemes de desaigua. Nosaltres esperàvem les obres de l'AVE, quan es va fer tot el col·lector nou de la Riera Blanca, va quedar tallat al carrer Constitució, i des de Constitució fins a Sant Isidre tenim molts problemes per desaigua. Creiem que és molt necessari connectar tots aquests edificis, urgentíssim, millor dit, tots aquests edificis a clavegueram municipal. D'acord? I a part d'això, jo volia preguntar també en el punt anterior, perquè com ha preguntat també una altra senyora, sobre els autobusos de barri, sobretot el 115. El meu fill, nosaltres vivim a Riera Blanca 213, i el meu fill va a Barrufet. Per moure'ns a l'escola, agafem el 115. L'horari que té el 115 a primera hora del matí és pèssim per les escoles. És una cosa que ja s'ha reclamat diverses vegades, tant aquí com a través de correus electrònics, ATMB i tot això. Els autobusos del 115 surten 10 minuts abans de l'inici de classes. Agafant aquest autobús ens mengem tot el trànsit de pares que deixen els nens a Maristes, pares que deixen nens a les escoles que hi ha a l'altre costat de Dolzinelles, les obres de l'edifici que hi ha antic que hi ha també Dolzinelles, no arribem mai a l'hora. L'altre autobús que hi ha és 20 minuts abans, o sigui mitja hora abans del començament de classes, que tampoc et surt a compte perquè arribes 20 minuts abans de l'inici de les classes. Creiem també molt necessari modificar aquest horari perquè totes les Barrufet, la institució Montserrat i totes aquestes escoles que hi ha en aquell pinyol puguem accedir en aquest 115, perquè ara mateix no ens surt a compte. Moltes gràcies. Just dies, però s'agrada de tot, senyor. No, sí. Un moment, no és cap proposta concreta encara, és simplement que quan heu començat a parlar del pla de Barrufet ha aparegut aquesta diapositiva i s'ha quedat aturada en el pla de comerç. Però després d'això s'han fet moltes més propostes, m'agradaria veure's per el CIT. D'acord, d'acord. Va, d'acord. No, és que m'ha dit que no s'ha quedat una. Perdoneu un moment, només jo em dic Andreu Ferran i vinc en representació de la comunitat de veïns de Riera Blanca 205-207 i era per recolzar el que ha dit el Ramon. Nosaltres també tenim problemes amb el clavegueram i tenim retorn d'aigües i d'olors. I la veritat és que realment és urgent arreglar aquest problema. Gràcies. Bé, la regidora contestarà amb el que sigui possible. Ens detalla el col·lector. És que m'ha estat l'última part de la reunió, justament, que hem tingut abans de venir, era el col·lector de Riera Blanca. Ens ha fet una petita explicació, no sé si el tècnic de barri podrà donar el detall, perquè jo no... O sigui, el que he demanat és l'estudi que s'estava fent a tenir-lo, veure com s'havia avançat, la possibilitat del col·lector, si algú ho expliqui... I si no ens comprometem a fer, perquè hi ha una preocupació general, si no a fer una reunió per tractar aquest tema. No sé. Una mica el que hem parlat amb el director de llicències, una mica el que ens comentava és que, vull dir, si realment tenia un problema amb això, que nosaltres agaféssim les dades, traslladéssim al Josep, que és el tècnic de barri, i a partir d'aquí fem una trobada. Ja ho sabem, però vull dir que ara mateix des d'aquí no les dades exactes, si hi és, si no hi és, vull dir, tampoc ho podem dir. El que sí que hi ha és que, vull dir, el col·lector que heu sentit és un nou col·lector, però que no és a Riera Blanca, sinó és a Avinguda Carrilet, i que s'ha de fer de nou. Llavors això és un... No, ja ho sé, però vull dir que aquest és el col·lector que s'ha anunciat en les últimes comissions de seguiment. I llavors ara simplement el que ens comenta el Miquel Àngel és això, d'agafar la problemàtica i en parlem. Gràcies.
Sí, sí, ja, ja ens ha dit que... No, no, no. Pues convocarem a vostè. No, la... No, no, a mi no. Jo no soc el que acabo de totes les cases. No, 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 no. Hi ha alguns afectats, diguéssim, que puguin dir de les comunitats de veïns afectades. Seria bé que pogués dir que no. Hi ha que si hi ha un pot, diguéssim, per fer allò d'aquest clavegram, aquest col·lector, per fer la part complicada seria la que vena de la Riera Blanca, que era el tros de reconstrucció fins a on de vola fer l'avinguda del carnet, és un tap que allà no n'hi ha manera d'entrar tota l'aigua que va allà. És a dir, si no n'hi ha cap gran, és un massatge això. És un dic, no arriba ni un metro quadrat, diguéssim, en obertura, no? Perquè ho vull dir tota l'aigua que ve. Per tant, si no continua el col·lector de dalt fins a baix, però que no el text i l'avinguda del carnet, no fem res. És a dir, si no comencen, el que sigui un dia, un pressupost més evident perquè cap i la dos coses no estarem fent res, o vindrem aquí com sigui, com si ho fan aquest de carrilet, però tornarem a fer una altra vegada el problema d'un altre pressupost perquè és un que continua de Riera, de Constitució Riera fins a baix de l'ingú del carrilet. Estaria en un altre segon, però com se resultarà això? Però que vols dir saber? Si és que s'ha de fer alguna cosa. Sobretot no marxin sense, bueno, si ja tenen el contacte o simplement la persona que els pot coordinar entre vostès i que pot cridar la gent responsable i li comenten al Josep i a partir d'aquí agendarem una reunió. Som així, vol venir el Miquel o no? Nosaltres normalment a la comissió de seguiment és on es veuen els temes que es tractaran al Consell de Barri, de cada barri. És interessant intentar trobar temes una miqueta més d'interès general de tot el barri quan es creen temes específics però que realment tenen un neguit, el Ramon, el Ferran, les persones que heu intervingut, també és bo que puguem tenir un específic per tractar el tema perquè es pot tractar aquí i fins i tot es pot posar com a punt de l'ordre del dia de la següent i això també ens fa que ens preparem una mica millor, no? I no ens ho portem com a deures. Però també està l'opció de poder tractar-ho al districte o allà mateix i poder veure la situació amb vosaltres, però tenir una reunió amb les persones afectades, que crec que és molt més operatiu que portar-lo al Consell de Barri on hi ha més temes. Però en tot cas, ens ho portem com deures, abans de marxar quedem a agafar les dades, podem establir una representació veïnal per a aquesta primera reunió. No cal que sigui vostè o només vostè, sinó avui ja sabíem que veníeu, enteníem que hi havia una preocupació, anem allà i ho mirem amb el Miquel. Bueno, han sortit diversos temes, alguns són de convivència i fins i tot de conflictes habituals, no? Que potser en alguns barris o en alguns carrers amb voreres més estretes s'accentuen més, no? El tema de motos a les voreres, per exemple, és un. Com solucionar que les bicis passin per les voreres o com solucionar temes de millora de transport públic. Crec que s'ha de fer primer una aposta perquè les persones que vulguin anar amb bici a la ciutat tinguin els espais marcats, que és cert, que de vegades n'hi ha el carril però encara veus que passa per la vorera. El que no podem és tenir l'excusa de si no tenim una xarxa de carrils bici anirem per la vorera i per tant hi ha una primera aposta, no?, per una mobilitat sostenible, per carrils bussos també amples on es pugui augmentar la velocitat i per tant una aposta de millora del transport públic. Això també significa en algunes ocasions perdre part d'un aparcament per tenir espais més amples i carrils bussos més amples per guanyar carrils bici, per intentar endreçar. I després, si és cert, si tens un carril amb aparcaments de motos i tens a les motos a la vorera, si és cert que també s'han de fer accions, no? I multes específiques en accions concretes que es coordinen normalment. Taula de mobilitat és un espai, Guàrdia Urbana ja va indicant, doncs mireu, aquí n'hi ha recurrentment unes motos que s'han acostumat i que estan traient pas als vianants, doncs amb accions específiques. Però crec que també s'ha de cultivar, i ara s'està preparant des de ciutat, una campanya de convivència que una mica posiciona. Si tu no fas soroll, jo puc dormir bé. O sigui, què hem de fer per respectar-nos també amb la convivència, no? Tant les bicis,
les motocicletes, però els veïns en la convivència, en el dia a dia, també crea conflicte i això s'ha de conscienciar també aquelles bicicletes perquè... No, de fet, n'hi ha atropellaments a la ciutat i sabem que aquest és un tema greu, però per una banda hem de millorar els espais i carrils bici, carrils busos, per l'altra doncs, una mica fer pedagogia i fer campanya de, del que està bé i el que està malament. A l'última, multar, que també doncs, és una de les accions i un dels recursos que tenim. Sobre els autobusos de barri, hem comentat molt ràpidament aquesta recuperació. No sé si m'escolteu bé, perquè a mi em costava escoltar-vos, sobretot al final. Hi ha moltíssim de soroll. És que sí, que fa molta calor, doncs, hem comentat i es va anunciar la recuperació del 115 en particular, que comentaves, però el que es va anunciar és la recuperació als caps de setmana i festius, que era una mesura que, si no estic malament, el 2012 s'havien retirat. És una mica el no surten a compte, però realment aquí estem sacrificant, normalment també és, són aquelles persones que tenen la tendència a moure's pel barri, tenen una necessitat i moltes vegades estem afectant a justament les persones que no tenen opcions d'altre tipus de transport. I per tant, dins de, del pla que tenim de millora de transport públic, millorar les freqüències és la gran aposta del govern, justament per això s'està fent una aposta valenta per perdre places d'aparcament, per millorar i per ampliar els carrils busos. Millorar la freqüència també vol dir poder anar més ràpid, no sempre és més unitats, sinó és una, elevar la freqüència tenint una prioritat de l'autobús. Encara avui a Barcelona n'hi ha molt de conflicte entre autobús i cotxe, crec que així és una obvietat. I una mica l'aposta és aquesta, millorar el transport. El que sí que és cert que és molt difícil encertar amb la mobilitat que cadascú necessita amb la xarxa del transport públic. Es pot posar molt l'atenció, no?, amb el que tu deies, és de sentit comú, l'escola, el nostre recorregut, però és que probablement la persona que va treballar a aquella hora li agafa... és difícil. Crec que s'ha de fer una aposta molt clara pel transport públic. El bus de barri a partir del setembre, el 115, el tornarem a tenir caps de setmana i... El 91, el 91 és el del Poble Sec, jo no sé de la no, el 115 i dos més que ara jo no sé la que se sabe totes les línies. Això és l'Ester. El 121 del Poble Sec i el de la Marina. Som, a nosaltres ens afectaven tres. 91, el que deia el que surt. El tema del 91 crec que ja l'hem parlat diverses vegades amb el Consell de Barri i una mica ara el que s'està fent és amb la incorporació de la xarxa autogonal és estudiar per on, o sigui, com fer que aquest autobús sigui més sostenible per dintre el barri. Vull dir. Hi ha propostes, vull dir, hi ha idees. Dintre del pla de mobilitat crec que és una prioritat, perquè vull dir, realment és l'autobús que crea el barri, però clar, és un autobús que, bueno, que la idea de que un autobús regular pugi uns Olzinelles és una cosa que ens hem d'estudiar bé, vull dir, perquè de bones a primeres diria sí, el carrer Olzinelles és el més utilitzat pels veïns, però també hem de pensar en la mobilitat general de tot el barri. Que és un tema, vull dir, tal com el 115 i el tema dels 5 minuts aquests que comentava el company, és un tema que també va sortir el primer Consell de Barri, el vam portar a la consellera de Mobilitat i ens va demanar que sobretot a la taula de mobilitat de la Porteta ho parléssim, perquè realment és el que comentava la Laura, potser es pot o no es pot i allà és el tema on hem de parlar-ho. El tema de la plaça Súria, bueno, nosaltres des d'un primer moment, per nosaltres plaça Súria és una de les prioritats, però no hem de córrer. Llavors la idea de la plaça Súria és en un moment... Ara estem treballant amb el passatge Andalusia, suposo que ja coneixeu que estem treballant amb els veïns del passatge Andalusia, estem intentant arribar a una... Bueno, en realitat la regidora ha fet com un petit resum i a partir d'aquí doncs, començarem a treballar amb la passa Súria. La idea és la mateixa, la idea és fer una trobada, veure quines són les idees, quins són els veïns, amenitzar una mica un conflicte, un problema que vam tenir fa un temps
intentar que això no, no torni a passar i a partir d'aquí doncs, començar a treballar amb possibles solucions. Tanmateix, aquest ús públic, que a les nits no respecta el descans dels veïns. Ara, per Sant Joan, hi ha hagut una foguera sense permís en la qual doncs, repercuteix en l'estructura de l'edifici del pàrquing. Si hi ha esquerdes, va en perjudici de la mancomunitat, que són tres comunitats. I hi ha una comissió de festes que és aliena, o sigui, a la comunitat dels veïns. I bé, es pren les seves llibertats independentment de la comunitat de propietaris. I això és una cosa que hauríeu de tenir en compte perquè, esclar, nosaltres patim totes les conseqüències de festes que no estan permeses, de, com bé deia, no? No, bars que no tanquen, sorolls, males respostes, fins a altres hores de la nit i bé, hi ha un gran descontent. En general. I sí, hauríem de fer, o sigui, com farem el seguiment d'aquesta problemàtica. Molt bé, això ho podem treballar des del mateix espai, podem treballar doncs, aquest procés de confluència amb els veïns per parlar. Aviam, en realitat no coneixíem aquests, o sigui, aquests grans, per exemple, aquesta foguera que comentes, vull dir, no ens havia arribat aquesta problemàtica. Sí que creiem que una part dels veïns de les festes sí que formava part de la comissió, sí que formava part del bloc, però bueno, tot i això, si us sembla, en el moment que comencem aquesta trobada, doncs comentem tots els possibles problemes que puguin haver. Bé, hi ha... Sí, clar, que puc preguntar, no estaria mal. Gràcies. Ja que t'agrada el micro. I a més que l'ha de tractar. És una cosa, també. El camí que hi ha del CAP a la Gran Via, el camí que hi ha... Aquello que lo limpia. Pregunto, porque la papelera está rota a tope, hace peste, pero meses y meses y meses y más meses. Por los lados, cacas de perro, las que quieras. Y no se limpia aquello, yo no sé a quién le corresponde. O sea, solo podéis mirar las bolsas con las cacas de los perros, también me refiero. O sea, lo recogen cuando los ven, pero cuando no, lo tiran. Yo sí soy la mala de la película, pero es así. Luego en el barrio hay mucho intuitivismo últimamente y estamos preocupados la gente realmente. Suciedad la que quieras, basuras que tienen de los balcones las que quieras, a las obras donde quieras. El otro día una señora ahí la pegaron, una patada en la boca para robarle, todo esto es alrededor, ¿eh? A otro señor tiraron unas piedras por llamar la atención a un chico que estaba meando en la esquina, perros que tiran a las señoras cuando pasan por el CAP. Yo realmente, aunque nadie diga nada, estamos preocupados. Se habla a nivel de gente, ¿no? Y sobre todo eso, suciedad de cacas de perro, de basura, o sea... Yo nunca había visto el barrio así desde hace mucho tiempo, ¿no? Lo digo en serio. Yo estoy preocupada. Y como yo, mucha gente. No, o sea, para que mirar un poco de civismo, habrá que mirar un poco de vigilar porque están pasando cosas, ¿me entiendes? Yo quizás, como voy a los gatos, vaya, soy de Catesán, salgo por la noche, quizás lo vea más que otras personas, ¿me entiendes? Pero lo hay. Lo hay bastante. La Plaza Celestina igual, por las mañanas que cacas de perro, yo soy animalista, ¿eh? O sea, que si no, es que... Que no me gusten, pero hay un ciclismo un poco, si te ven, lo recoges y si no, con la bolsa misma la tiras más para allá. Y luego ya te digo, han pegado a una señora, han apedreado a otro señor, han robado a una señora otro bolso, es una mentira. De verdad. Es que además de tirar al suelo y robarle, le pego una bata en la boca, tú ves la ambulancia, o sea, eso ahí en las obras, al lado de las obras. No sé. Yo lo comento porque se comenta por el barrio, quizá aquí no lo digan, pero se comenta por el barrio. Y lo vemos, y bueno, bienvenido, chao. A ver si va bien. Bueno, jo estic d'acord amb aquesta senyora. El seu nom, sisplau. Anna. Estic d'acord amb aquesta senyora. El barri està, jo no l'havia vist mai com està de brut, que els pipis de gossos, bueno, les flors que acaben dels arbres, que la gent gran rellisca, la meva mare amb el bastó
a vegades s'ha relliscat, l'han atracat també a la meva mare últimament al seu bloc, entrant a la porteria, van entrar darrere d'ella i la van atracar. El meu marit a vegades ha de passar per damunt de les caques, perquè clar, com la sorteja? Jo a vegades tinc l'aplicació del mòbil, que pot ser una foto i enviar-la directament, però tinc un historial que dic, bueno, puc d'anar de casa al súper, que són 50-60 metres, puc fer 50 fotos. I no és que no netegin, perquè netegen a cada moment, estan netegint cada dia, cada hora. Però és una cosa que no... pudor, caques, pipis, i de gossos i de persones. I també el pàrquing nostre està que no es pot entrar, no es pot entrar, per la pudor que fa. I bueno, hem trucat a l'Ajuntament i tal, però... No el trobem mai. El passatge a Solsona i el parque Celestina Vigenox, que bueno, juguen a pilota fins a les 6 de la matinada, bueno, un desastre. La policia ve cada dia a la dia també. Hola, soy Loli. El parque Quezal, entrada por la calle Riera Blanca y la calle Quezal. ¿Quién lo limpia? No se sabe. ¿Sabes dónde está? Ese lo cierran a la noche, a las 10 de la noche. Pero no se sabe quién lo limpia. Tenemos 3 focos que nos iluminan durante toda la noche. Eso quiere decir que cantan los pájaros toda la noche. Habría algún compañero por ahí, lo podría decir. Pero lo que más me preocupa es que hay, a partir de las 8, hay unas cuadrillas de chavales, pues, ahí la droga circula como les da la gana. Yo he llamado varias veces a los urbanos, ¿no conocen el parque? A ver, señores, que se entra por la calle Riera Blanca, por la calle Quezal. Pues no lo encontramos. O sea, me he parado en la calle a esperarlo, no he llegado nunca. No encuentran el parque. Eso suele pasar. No sé si es que no les da la gana, o tienen mucho trabajo, o pasa. Creo que pasa, ¿eh? Es la calle Quezal y allí en Miserín, la calle Quezal y el parque Quezal. De día está bien. De día, si no entran perros que dejan las cosas, los que tienen que dejarlas. Por la noche están acá. Por la noche se cierra. Por la noche se cierra a las 10 de la noche. Tenemos un bar chino que se entra por la calle Riera Blanca, que a la 1 se ponen a limpiar. Sacan la manguera y no os podéis dar una idea del follón que hay. O sea, es algo... Allí había otra pregunta, ¿no? Señor, gracias. Bueno, ahora ven el tema más rosut para que me aconsegui qué decir. Ramón. Señor Ramón, ¿no? Sí. No, tranquil, no és possible. Voldria saber què m'ha d'aconsellar per fer el que a vegades m'he trobat. Surto del carrer, al carrer per la casa meva, per la porta, lògicament surto per la porta, i me trobo una senyora o un senyor que s'està pixant el gos davant la porta meva. Què tinc que fer? Aconsellar-me, perquè si m'entra la neura, doncs a mi jo no sé què pot passar, perquè aquesta senyora o senyor amb el gos se pixa davant meu. Davant meu, davant la porta, que ja no obro la porta perquè si me trobo el gos allà, no asseguro el que podria passar. Un munt de vegades. Això ja no continuo més perquè és això. A més, n'hi ha gent, que suposo que aquí hi ha més d'un veí que l'escolta, n'hi ha persones que l'agraden els gossos. Jo no tinc una color gossa i a més tinc un gos. Però aquest senyor o senyora, el gos està bordant. No necessito despertador. A les 7 del matí és segur que el gos borda. Uau, i així se tira. No, escolta. Si vol, l'invito a casa meva a que estigui una nit i ho escoltarà tota la nit. I això, persones que l'agraden els gossos no fan, que són carceleros de gossos. Doncs lo tenen tancat, se van a treballar, deixen el gos tancat, venen, li surten a pixar i tornen a tancar-lo. I jo no sé quan surt el gos, perquè és que no sé ni quan surt el gos. Això no és el que digo per broma. Si vol, l'invito a que vagi a casa meva. I hi ha un altre més, té connexió també a l'hospitalet. Uau, així davant. Tot el dia, tancar els gossos. Jo no sé si li agrada la cosa a aquesta gent, però el pitjor és això, que m'aconsegui què he de fer quan surt a la calle, surt al carrer a veure, i aquesta senyora està allí, no sé el que podria passar. A veure, què pot fer? Perquè si m'entra no sé què, doncs torno a repetir. És que és així, no li puc dir res, perquè aquesta senyora a sobre,
Pues podría callarse, vostè. Bueno, pues vale, me callo porque no sé lo que podría pasar. Però la missada la tinc que anotar-se a nosaltres. Això és així. Alguna pregunta més? Hola. Jo volia comentar, bueno, suposo que... Com et dius, sisplau? Javi, del carrer Ferreria. Suposo que ja ho hem comentat moltes vegades aquí, bueno, és la primera vegada que vinc. Volia comentar sobre l'incivisme de plaça La Farga, de la pista esportiva. Sobretot els caps de setmana, pel matí, és que tots i cada un dels caps de setmana es munten allà uns partits de l'hòstia, amb música, alcohol, és que, bueno, però és que no són xavals, perquè a mi els xavals m'és igual, jo, la pista estava allà abans que jo visqués allà, jo ja sabia que estava al costat d'una pista esportiva, però és que són grups de gent que ja tenen 40, 50 anys com a mínim, ja tenen una edat per saber com jugar a futbol i com no jugar a futbol, uns crits, però és que no és normal, no és normal. Jo visc en els baixos, amb la qual probablement sóc el veí que més li afecta. Jo ja sé que els dissabtes i els diumenges a partir de les 10 allà no puc descansar, he de marxar perquè és insuportable, es posen davant de les meves finestres. És que els és igual, ja els puc dir que aparti la bici perquè clar, em col·loquen totes les bicis allà. És que els és igual. Jo no sé què fer. I ja dic que no és pels xavals, perquè a mi els xavals, doncs, mira, la canalla, la pista està per jugar, però no per muntar aquelles festes cada cap de setmana, tots. Amb la qual cosa, clar, estan jugant i estan bevent, al final acaben amb una turca, amb la música a tope, i jo... Ja dic, probablement sóc el que estigui més fastiguejat, però és que allò està molestant a tota la plaça. Bueno, no ho sé, no m'ha dit això, remarcar-ho i... Suposo que és un tema molt difícil d'arreglar, però no ho sé si la gent té idees o alguna cosa, perquè jo no tinc idees. No, la pista té uns horaris, està tancada... Sí. No, però... Sí, alguna vegada s'ha colat algun xaval a jugar per la nit, però mira, doncs un xaval li dona quatre petades a un baló i ja està. Però jo el que dic és l'apropiament que s'han fet de la pista esportiva als caps de setmana. Un apropiament, és cada cap de setmana, si juguen pasta, perquè al final del partit s'acaba, qui perd acaba pagant el que guanya, si realment volen cada cap de setmana que es lloguin la seva pista, se l'han fet seva. Allà qualsevol xaval que vulgui anar a jugar el dissabte o dimensi al matí no pot. I ja ho sap. És més, si ells arriben primer, després arriba aquest grup de gent i ells ja saben que han de marxar, perquè allà s'ha de fer el partit del Finde. Bueno, no ho sé, només dir-ho. Suposo que ja ho sabíeu i suposo que no sóc la primera persona que es queixa, però bueno. Tenia una associació... Ja. No, ahir em vaig posar en contacte amb ells i els vaig dir, bueno, jo demà aniré al Consell, ho comentaré, i segur que ja ho saben, però bueno, ja ho dic. Aquella senyora que ets anar que volia parlar? Sí, bueno, ja... Què volia parlar? No, digues, just. Sí, abans d'aquest pat de la Bordeta, d'aquests 4 anys, i havia promès una instal·lació de jocs infantils a la Rambla Badal en el tram entre la rotonda de Constitució i les vies. Demanaria que s'inaugurés, que es pogués fer i s'inaugurés simultàniament amb la cobertura de les vies, que serà per la Festa Major de Sants, oi? La cobertura de les vies. Doncs que es faci aquest parc infantil a la part alta de la Rambla Badal, que és anterior al PAT, és ja de l'anterior legislatura. I ara sentint aquests comentaris de gossos, de crits, de neteja, d'horaris, tot això és un problema de civisme, no? A la pàgina anterior del PAT sortia una línia sobre educadors de carrers, em sembla.
no sé on són. Sí, tercer punt, incrementar el nombre d'educadors al carrer al districte de Sants-Montjuïc. Penso que aquestes coses serien, bueno, són temes per a aquests educadors de carrers. No sé quina és la missió o quina seria la missió que s'havia pensat atribuir a aquests educadors, però aquí estan sortint temes de civisme que, bueno, es podria pensar en aquests educadors. Ja està. Bueno, hola. No, jo sóc en Jordi Soler de Sant Joan. Hi ha persones d'aquí que em coneixen, altres probablement no. Aleshores jo voldria aclarir un tema. A veure, jo sóc una persona que no tinc cap dèria pel món de l'esport. El que sí és ben cert és que a mi em sap greu coses que a vegades es treballen i com aquí ha dit ja una altra persona amb el tema de l'escola, doncs quan hi ha un espai i es pot fer una escola amb cara i ulls, dic d'aquesta manera, doncs sap molt de greu de que no es contemplin certes coses com és la part de l'esport amb les escoles. I dependentment que després això, amb aquests espais es puguin fer uns altres usos, però si no es contemplen aquests espais, perquè l'esport és cultura, encara que molta gent això pues, no s'ho prengui d'aquesta manera. I aleshores simplement ara he volgut intervenir per això. Vull dir que, i són moltes persones, sobretot amb aquest districte, però a Sant Just de França i la Bordeta, que el món de l'esport, per no dir en totes les disciplines, amb la majoria de disciplines col·lectives, estem treballant perquè hi hagi moltes coses que siguin diferents i que no són per les nostres entitats, les quals representem, sinó que són per tots els veïns. I aleshores jo voldria que això quedés clar i reflectit, perquè sembla doncs una mica que el Jordi doncs és una mica el toca-collons, per dir-ho d'alguna manera. I encara que potser sigui així, no és així. I avui això que quedi ben clar, perquè hi ha persones doncs que si no em coneixen, ara ja em coneixen. Bé, jo et prenc la paraula perquè em sembla ser que t'has dirigit una miqueta a el que jo t'he explicat abans, no? No, en general. No, no. Clar, escolta. Voldria afegir una altra cosa que possiblement pensi la gent que s'ha de solucionar, perquè això ja ve de l'altre consistori, quan devia aquí. I és una qüestió de lo que rectificava aquesta senyora del parc dels xinos, una senyora que posava aquí el tema. Bueno, sí, sí. Bueno, aquesta gent que deixa allí els carretons, serveix que sigui un conveni perquè aquests carretons queden guardats. Vull dir que estan molt ben resguardats perquè tanquen a la nit, els deixen dintre del passadís que va de Riera Blanca fins a l'interior del teixal, del parc, i resulta que allà està encantat. Però com saber que obren les 9, aquest senyor ve allí, pren el cafè i agafa el carretó i se l'endú. Que jo no tinc contra ell res, però sí que és un problema que sempre que sigui un conveni, el deixen allà, com saber que tanquen, bueno, ningú se l'espera les coses. Ni han rentadora, ni han cuina, ni han ferro, ni han de tot. I això, si no té constància, és un tema pendent que va quedar de l'anterior, diguéssim, consistòria, que es va arrossegava de bastant temps atrás. I com ja no tenen on prenen el cafè allà, se van al val de la part de l'hospitalet, però allò és un conveni que sembla que sigui entre els dos temes, el que tanca i el que deixa el ferro. Molt bé, d'acord. Bé, es dona... Perdoneu, és que tenim 7 o 8 preguntes per contestar, si per les contestem i després continuem, no? No, jo només volia dir-li al Jordi Sunyer que el que estem presentant aquí és una reserva de sol. No és cap equipament concret, definit, aquí va això, aquí va allò. Són reserves de sol. O sigui, allí va una escola. Com es farà aquesta escola? Si tindrà un pis, dos pisos, si tindrà un pati més gran, més curt. Això ja ho decidirem. Ho decidirem en futur i entre tots. M'entens? O sigui, tindràs temps de participar en això. I quan a l'Èria per l'esport, escolta, a mi no, perquè jo porto des dels 16 anys fent esport i no m'interesso ara dir-me aquestes coses. Però, i a més, saps que treballem en conjunt, saps que la nostra batalla és aconseguir els camps de la Magòria, que això no és qüestió de l'Ajuntament, sinó és batallar per... No, però és que m'ha semblat que com si que haguéssim passat... No fem diàleg.
ho acabem aquí, sisplau. Ja, ja ens trobarem i en les negociacions amb la Generalitat. Passo la paraula a la regidora. Només perquè, bueno, n'hi ha coses que tothom viu en el quotidià i és, es pot entendre des del civisme i es pot entendre des de la convivència. Nosaltres som més d'entendre-ho des de la convivència, perquè el concepte de civisme està molt bé, és una ciutat i han d'haver-hi una sèrie de normes. Moltes d'aquestes s'han fet o s'han intentat complir amb un marc d'ordenança a través de multes que moltes vegades tampoc s'han cobrat. O sigui, si fem un anàlisi també de com funcionen certes polítiques d'ordenació de l'espai públic, també tenen les seves limitacions. No hem acabat amb les caques de gossos, la caca de gos, el pipí de gos en bruta molesta i a més és un perill. És un perill pels nens petits, és un perill per una, però també per una persona que va despistada i pot relliscar i pot fer-se mal. O sigui, no vull treure l'importància a un tema que pot semblar, a més és recurrent, però que és un tema important, no només d'imatge, sinó de seguretat. I perquè també la neteja és seguretat i la percepció d'inseguretat moltes vegades va lligat a la sensació de, i a la realitat sobre la neteja. D'aquí dir, el tema del CAP a la Gran Via anem a fer una alerta específica a Parcs i Jardins, que en principi és qui té doncs, un mapa i és la que va intensificar algunes zones d'unes altres, doncs aquest en particular podem fer una alerta a Parcs i Jardins. Hi ha un tema més general, alguns que el veí de la caca del gos realment, i ara comentàvem, n'hi ha ciutats que han fet des de campanyes com molt originals, no? Utilitzar també les eines digitals, és un tema de difícil solució. No, jo no li puc aconsellar que s'enfrenti a la veïna, em demanava un consell, no? Ho patim tots, tots i totes. Jo com a veïna, i visc en un bloc i en un edifici, pateixo també els sorolls. N'hi ha dies que t'agafa a les 3 de la matinada i t'empipes una mica més, n'hi ha dies que t'ho prens amb paciència, però realment la convivència a una ciutat és conflictiva i la ciutat en si ja és conflicte. I per tant n'hi ha temes com més de lo quotidià que molesten i hem d'anar doncs, amb campanyes de ciutat. Aquesta que estàvem preparant anirem i nosaltres des de Sants hem donat també les recomanacions de quins temes volíem posicionar i el tema dels gossos és recurrent. El tema de la societat produïda per doncs, deixadesa o manca de respecte per l'espai públic és un dels temes. Després està educadors a carrer, cert, que és un, ho deia el Just, crec, apuntava, el tenir presència al carrer des de l'Ajuntament i amb un apropament alternatiu és molt interessant perquè fas aquesta pedagogia que moltes vegades vosaltres mateixos, sobretot les persones que veniu a Consells de Barri, teniu una sensibilitat específica i feu també acompanyament en aquesta pedagogia. A les coordinadores de veïns, les entitats, les associacions, o sigui, és un tema de treball conjunt, però també és cert que quan hi ha conflictes repetits a l'espai públic, com ens estàveu comentant, sobretot a la Farga, aquí es pot intervenir, tenim un servei de mediació també de ciutat, parlem d'aquest tema nosaltres internament per veure què s'ha intentat ja i veure si amb un servei específic, mediació vol dir que n'hi ha dues parts, també és per entendre, hem identificat que n'hi ha un conflicte d'un ús intensiu de l'espai públic o privatiu de l'espai públic, aquest és un problema, més enllà de que creen soroll n'hi ha un espai privatiu, podem fer una identificació de conflicte i fer un procés amb una mediació que ens fa un diagnòstic, què està passant, que treballa amb ells. O sigui, alternatives des de ciutat tenim, hem de veure en cada cas com pots anar limant, però és cert que és difícil com a ajuntament trobar solucions immediates, a dir, doncs tu demà no vens perquè l'espai públic té aquest punt de conflicte, però sí que hem de, no hem de dir, doncs no, és un tema de convivència i aquests, no, hem de posar a cada cas solucions específiques i després n'hi ha això, no, del quotidià, que és molt més difícil, que s'ha de treballar amb campanyes, que s'ha de treballar amb persones que també estan sensibilitzades, no? Doncs, senyor, si pogués vostè recollir la caca del seu gos, si això ho hem fet, o jo mama, ara recordo, si són baralles que donem a diari i que des de l'Ajuntament
probablement... Sí, és exacte, que després crees un conflicte entre el veïnat. Des de l'Ajuntament es poden posar multes, òbviament, però també hem de veure si això és el que funciona o hem de crear més un ambient de convivència on el que tu fas a mi em molesta, o ens entenem i hem de conviure. I aquí campanyes que ridiculitzin també el que està fent aquestes actituds, no? Anar una mica assenyalant, no ho estàs fent malament. Pues això és pedagogia i aquestes maneres de comunicar també les hem d'intentar innovar per arribar doncs, al públic, que és molt generalitzat. Però també n'hi ha moltes persones que tenen cura dels seus animals, que se'ls estimen, que van amb la bosseta, i això també ho veiem, no? I posar en valor qui ho fa bé, és una mica escola, no? Però posar-ho a qui ho fa bé i també assenyalar aquelles persones que estan actuant en contra del bé comú, no? Faltava alguna intervenció, no? Feliu? Sí, sí, home. Però ja, però ja volem a sopar, eh? A veure, jo sóc l'Àngels Coliu, suposo que ja em coneixen, però aquesta sortida jo no sento mai que se'n parli de que això es faci, i això anava molt bé per la gent que viu a Jocs Florals, Sagunt, la part de dalt, Manzanares. Llavors ens trobem en una estació del metro de Mercat Nou que només té una sortida, que a mi em sembla que hi ha poques estacions de tren, ai, de metro, que només tinguin una sortida. Si hi ha un cas d'emergència, només hi ha un pas per sortir. Penso que això, jo no demano ara cap resposta perquè segur que no la teniu, eh? Però que m'agradaria que en un altre ple això se'n parlés, perquè és un perjudici pels veïns. Perdoni, senyora Feliu, però és que aquesta sortida que vostè veu al punt de l'andana és precisament la sortida d'emergència cap a la plaça de Sants. Surt a la plaça de Sants per allà. El que passa que no és una sortida d'ús normal, sinó precisament només per qüestió d'emergència. Però on està aquesta sortida? A la final de l'andana, vostè puja, al final de l'andana, en direcció cap a la plaça de Sants. Hi ha una porta. Sí, aquella porta és la que dona a la sortida. O sigui, que només per emergència es pot sortir per allà. Per allà. Però si jo soc veïna del carrer de la part aquesta de dalt que vull sortir per allà, jo no puc fer això. No entenc, no... No, no m'entenc? No hi ha... No pots sortir tu a Jocs Florals. No, Jocs Florals. Jo que em diguis que hi ha una sortida d'emergència, doncs pues mira... A la mateixa andana? Sí, sí, no, ja sé què vols dir, que no sabia què era, sí. Vull dir, em tranquil·litzo, però jo continuo en cas que falta una sortida pels veïns normals, que jo quan surto del metro puc anar per allà o per allà. I em sembla que això ja hi és. Va, ho preguntarem. Mira. Sí, sí, ja ho sé que hi ha. Nosaltres l'hem demanat, però no... Sí, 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 sí. Va, doncs molt bé. Volies dir alguna cosa? Jo només contestar un moment, tinc pendent contestar-te el tema del parc infantil. Se m'ha oblidat parlar amb el Vallès, però en principi sí que ha d'estar. D'acord, però vull dir, t'ho confirmo a la propera trobada perquè se'm va passar parlant amb ell. Doncs molt bé, amics, molt bé. Concluïm el Consell de Barri. Moltes gràcies per l'assistència, per l'humor i per la convivència. Vinga, fins una altra. Adéu.